a Biera Aranesa Immortella. Bueno, és una aranesa d'alta fermentació, l'estil és Scottish Ale i està feta amb malts alemanys i llúpols, em sembla que també alemanys. Ho he llegit a la pàgina, a la web, que tenen bona nota d'aquest. En fi, és igual, posarem la web, però el que m'interessa és això de l'estil Scottish Ale, que el descobreixo ara. Sembla més una negra que no pas Claro, perquè els divendres a la tarda és una ale, no sé. l'aperitura. En fi, ja mirarem la nota d'Àgata i gaudirem d'aquesta bona cervesa aranesa. Immortella Biera Aranesa. Sí, això sí. Vinga, doncs I una la altra més més. salada?